Sí, crema de porros amb bacallà. Tu diràs, Fermí. Aviam. Apuntem, traiem el bol i apuntem. La crema de porros, en aquest cas ell la fa sense patata, doncs necessiteu els porros tallats, ben nets, un manat de porros, suadets allà amb una mica de mantega. Si ho mulleu amb un caldo d'aquests de malalt, millor que no pas amb aigua, però tampoc cal abusar, saps què vull dir? Sí. Allò que bulli tota l'estona que hi ha d'haver-hi, recordeu que al no haver-hi patata que hi hagi força porro, i més o menys quan està, que creieu que jo l'assumpte ja està fet, una mica de crema de llet i posar a punt de sal. Després ho tritureu tot amb un vas d'aquells de triturar fruita, i si no teniu això, doncs amb un mini primer, i si no els més avançats, una Thermomix, i ho passeu tot per un colador fi perquè la crema us quedi bé i cap a la nevera. I ja no vedem més, ja tenim tot l'assumpte, ja la crema de porros la tenia apartada. Una part de l'àpat ja el tenim. Molt bé. Ara, què farem del bacallà? Aquesta vegada us els heu de gastar. Necessitareu morros, morro, que et quedin aquelles làmines del bacallà tan maques que es van separant. I com el courem, aquest bacallà? Doncs mira, agafareu oli d'oliva, una cassola amb força oli d'oliva, un parell de grans d'alla dins que li donarà el gustet, i aquest oli no us ha de fregir, l'heu d'escalfar però que no fregeixi. I aleshores hi posareu el bacallà, els morros de bacallà dins, perquè confitin bé. Per tant, escurant lentament, si tindreu cuits, els traieu, i un cop els heu tret, desfeu les làmines, que quedin senceres, i desfeu les làmines. Després us explicaré per què. Acabat. Quan aneu a comprar els morros de bacallà, demaneu la torna. Dieu que us donguin allà una mica de pell de bacallà. Sempre en tenen, no us la negaran mai, saps què vull dir? I aleshores agafeu la pell de bacallà, la talleu més o menys del gruix d'un dit, la assequeu ben assecada, l'enfarineu i la fregiu amb oli de girassol o amb oli d'oliva, que et quedi una rosta, saps que et quedi una rosta cruixenteta. Això ho guardes i te n'oblides fins al final de la pel·lícula. Per tant, tenim els morros de bacallà que ja són cuits i confitats, la crema de porros que ja va refredant a la nevera, tenim aquesta pell cruixent, la tenim aquí. Què ens falta? Ens falta un porro, no massa gruixut, el talleu així a rodanxes d'un dit d'ample i amb aigua bullint els escaldeu. Escaldeu vull dir que els teniu 20-25 segons en allà, els escorreu, els poseu així amb aigua i una mica de gel i després els eixugueu i teniu els porros, teniu els porros talladets. Aleshores, tu has de muntar el plat. Per què? Perquè aquest plat vindrà muntat de tal manera que després tu facis servir una tatera, i aleshores la crema de porros la serviràs un cop tu hagis explotat tot l'altre. Sí, allò que hi ha elements al plat i tu el que fas és vessar-hi, la crema. Exactament. Aleshores, com disposes? Una mica de gràcia, però les làmines, els porros doncs, en el damunt de les làmines. Ell també en aquesta recepta hi posava una mica de tomàquet així sense pell tallat a deuets, que va perfecte, és refrescant també per l'estiu, i aleshores després serviu a taula ja, a cada bol, a cada plat de sopa, aquesta crema de porros ben freda. I al cap, final de tot, quan heu fet la crema de porros, pel damunt, com si tu posessis aquell pa torrat amb una sopa de peix, la pell de bacallà, cruixent. És un plat molt senzill, molt bo, i la veritat, doncs em pensava que avui, en homenatge a aquest gran amic que se'ns ha anat, aquest grandíssim cuiner discret, Xavi Sagristà, doncs era una oportunitat única per la gent que no l'ha conegut sàpiga qui era, i en homenatge, com sempre, als cuiners, amb la seva generositat, homenatge menjant un plat seu.